Hi ha que entendre també el context en què hi érem, victòria del Front Popular i del Front d'Esquerres a Catalunya. Es deixava enrere el bienni negre, la sortida de companys de la presó, la recuperació de l'Estatut i de les institucions, l'amnistia per milers de presos empresonats per la Revolució d'Octubre del 34 i els fets del 6 d'octubre i amb la proclamació de la República Catalana a Barcelona. L'agitació que vivia Europa i, enmig de tot això, la celebració d'unes Olimpiades com les de Berlín, que eren una apologia del nazisme i dels seus valors de xenofòbia, racistes i militars, i que va aixecar una onada de boicot a molts països. Es van produir protestes arreu, a nivell mundial, però sobretot per part de les organitzacions d'esquerres, obreres i també jueves. Finalment, el COI va decidir mantenir la celebració dels Jocs de Berlín i Barcelona va decidir encapçalar l'organització d'una olimpiada alternativa, d'una olimpiada popular, amb l'objectiu de recuperar el veritable esperit olímpic, la de la pau i la solidaritat entre les nacions. Sens dubte que puguem dir els Jocs oblidats és perquè coincideix la seva inauguració el dia 19 de juliol amb l'aixecament feixista. I això ha marcat, malauradament, massa el relat sobre l'Olimpíada Popular, que anava molt més enllà d'això. Insisteixo en aquesta proposta de l'esport com un dret de les classes populars i de les classes treballadores. Darrere de la idea d'organitzar una Olimpíada Popular, com a resposta a l'Olimpíada Oficial que s'havia de celebrar a Berlín el mes següent, van confluir diversos projectes i interessos. Però crec que és evident també que en la confluència d'aquests projectes o interessos diferents va jugar un paper molt important, jo m'atreveria a dir importantíssim, les organitzacions obreres que van donar suport i que van aconseguir que la idea d'organitzar una Olimpíada Popular, si més no, tingués una projecció internacional que d'altra forma probablement no hauria tingut mai. L'Olimpíada Popular per què té atractiu? Perquè l'Olimpíada Popular no va transigir amb ningú, va plantejar una Olimpíada alternativa. De totes, totes, alternativa absolutament. Per això feia tant de mal, amb els que no els agradava, clar, perquè era alternativa, no transigia, no era un joc de veure que... No, era una Olimpíada absolutament alternativa a la de Berlín. I això naturalment no agradava a Berlín ni a Hitler, però és el de menys, sinó que, clar, no agradava tampoc al Comitè Olímpic Internacional, perquè el Comitè Olímpic Internacional, en definitiva, és el que tenia i té l'exclusiva d'un event internacional que és molt llaminer. Cal memòria històrica, però també cal reparació històrica. I l'Olimpíada Popular a Barcelona no només li cal memòria històrica, sinó reparació històrica. Celebrem que l'Ajuntament de Barcelona hagi decidit dedicar un carrer o una plaça a l'Olimpíada Popular, que no existeix, però a més una de les qüestions que hem vist durant tot aquest temps és que no hi ha cap centre de documentació ni memòria de l'Olimpíada Popular. Tot està absolutament dispersat. És imprescindible que les institucions catalanes, Ajuntament i Generalitat, que tant maldem perquè el nostre país sigui un país en capacitat i en sobirania, sigui sobirà també a partir d'aquelles coses que té i les reivindiqui, perquè ha estat l'èxit que va tenir, la capacitat d'incidència que va tenir arreu del món, no podem deixar-ho passar. Fa 80 anys doncs era una altra realitat, però llavors com ara, ara per sort doncs tenim llibertat i podem parlar i hem de fer els combats d'una altra manera, però també és un moment, jo crec, de rearmar-nos en les nostres ideologies, en els nostres compromisos, en buscar unitats, doncs, com es van generar al voltant de l'Olimpíada Popular o de les organitzacions doncs, sindicals i polítiques, perquè també són moments claus. Són moments claus que el futur de la gent treballadora, el que pugui ser, es decideix i que, evidentment, les organitzacions sindicals i de l'àmbit de l'esquerra i de l'àmbit social doncs, hi tenim un paper clau i, per tant, hem de ser abanderats, igual que van decidir doncs, que s'organitzaven unes Olimpiades populars contra unes Olimpiades a Berlín o contra el feixisme, perquè jo crec que s'ha de poder així, doncs ara també necessitem organització per poder respondre als problemes que tenim avui plantejats.